me descubrís que ella ho ignora. Vivint amagades de mos tíos y preparant el terreno para que Soledad me fes cas, bueno, m'he gastat tots els diners. Sí, senyor. Són les 11 que tinc, però no em plore, home. Jo plorar, un soldat com jo no plora mai, qui diu? Però si Si vostè... són les boteres que hi ha allà al quarto. Ai, però sigui com sigui, vostè si no paga demà tindrà que marxar, si no passa un miracle. Ah, sí? Sí. Pues mire, ja li dic jo que... Fora hi ha un senyor que vol parlar amb vostè, sigui com sigui. Saps si li dic diners? No ho crec, és estranger. Ah, però així dile què passa. D'acord. M'explicaré com... Katie? Oh, yes! Portera? Sí, digue'm, senyor. Hi ha per aquí alguna taverna? Oi, sí, clar, en esta mateixa casa. El meu olfacte de gatí no em falla mai. Des que he arribat aquí que percep un olor de vi de roca. Porti que dues ampolles a l'habitació d'aquest senyor. Lliure com l'aire, No tinc ningú que s'interessa per mi. Bueno, sí, aquell jove tan amable que em va escriure aquella carta tan expressiva i que... I que aquí està, que la seva carta nos ha commogut a totes. Ah, sí? I què respon la senyoreta? Què he de dir? Pues que jo sóc molt sincera. Pues que sí. Oh, per favor, quina felicitat! Per favor, deixa'm que em mostre del meu agraïment i sigui un obsequi a la seva mà. Un obsequi voldrà dir un anell? Preguntar-li a la portera si es pot encarregar de regar-me les plantes i cuidar-les mentre estic de viatge a les Filipines. Faltaria més, amb molt de gust. Que no puc acabar de despedir-me sense donar-li un petó als seus magnífics metacaps. Per la terra i per la mar, per la terra i per la mar. Miren, mira Yo que en estan ser vas a hablar y no sé lo que hablaste. Això és... Això és, Això és... això és. Hasta después. Hasta després... Vinga, marxem! Capità Gran, tinguin un petit detall en mi, que si no, al carrer em veig venir. Capità Gran! Capità Gran! Aquest rumor tan melancòlic de la mar. L'horitzó és el L'horitzó, el cel clar. l'alba ja trencarà. Ai, que me trobo malament i me mareja. Senyor! Mare, és la més amica, sense dubte! Oh, my God! Ei! Mare, pues jo honestament el coneixo, viu allí on vivim nosaltres. Jo també el conec. Al principal exterior trobo que es diu lo doctor Miralles. Oh, doctor Miralles! És un naturalista reconegut a tot el món! Ai, ho sabia, no ho sabia. Abrines voces de dir que saludar. Visca! Visca! Garreta, valga'm Déu, valga'm Déu, cada noia xilena val per Déu, val per Déu. Se sent un mareget, ai, que fa plaer. Se sent un mareget, que fa plaer, que fa plaer, que fa plaer. Que fa Toquen la xilena, anem a ballar. Sento les guitarres, venen cap aquí. Toquen la xilena, anem a ballar. Els teus peus, el veus i no l'aixeques. Que el meu cor als teus peus, el veus i no l'aixeques. Donero, jaja, a prop de
teu cos i apropa't a mi. Que le da, que le da, que le da, que le da. Samba, que le da. Viva Chile! Per cert, qui se sap algo del nàufrag? Sí, sí. Sabem molt segurament que no sabem on està. Motxilla, hem de partir quan abans cap a un altre lloc? I on tenim que anar? I don't know. Bueno, què passa aquí? Que aquí no serveix mai ningú. Quines poques ganes de treballar. Vostè se'n dona compte? Va, que ens faran una cara nova. És cert, això? Yes. Mira que no fa cas al mestre, vostè. Qui ets? Estic dibuixant a vostès. Me cago en les coses. S'agarro de... La portera és molt precabuda. Ja està. Ja podeu moure-us. Au, va, vinga, marxem. Come on. Amar. Jo amo, tu ames, ell ama, i quan dia la tercera persona me mirava amb aquella cara de pobres agres que és... Calla, que bé, que bé, que bé. Parlar. Cosa que em posta els amants si s'ho poden expressar per a dir-se jo t'adoro no troben hora que em posta les hores passen la vida al seu balcó i el novio quieta allà un cantó igual que em guarda cantó. Un terraquet! Un terremoto! Ai, doncs no, de moment res. És que veurà, senyor general, jo tampoc sé escriure, sap? No me'n van ensenyar. Ui, si se ho posa al revés potser ho entendrem millor. Ah, vale. Ai. Oh, no. Ai! Ah! Has tingut agafats que m'han agafat, home, presoner. Així que vostè és el cabecilla d'esta colla? Ell. Sí, ell. El qui mana és, el qui mana, ell. Pues no parlem més. Jo li puc explicar, si em deixes explicar-li. Oh, quin fàstic, tu, així no es pot treballar. Mira per callar, home. Pelotón, preparats? Apunten? Foc! Sense arca. Oh, s'ensenya, eh? Escolteu-me, quin deu ser este riu que s'ha sortit de mare? És tot el riu i tota la seva família. Però què farem si això no para? Ai, tranquil, amor, que viurem aquí com a dos pardalets al d'estabre. Tu sí que estàs fet un bon pardal. I farem un niuet, i viurem aquí molt a gust, Sí? i bueno... Que patroneros on sigui trobarem, segur! Segur! Ai, quina aigua. Ei, mireu! Mireu el capità Marçal! Mireu este Capità! Capità! Lorenzo nega del destí despiadat, el desdén s'ha de venjar si la sarna t'empara als que ella ha protegit sense temor Déu el bandit dels seus dons apoderats que actuar si és un cop segur només la vida en perill
no poseu mai més, no poseu mai més. Els hi farem creure que som una pacífica família. Jaume, que estan venint cap aquí! Hòstia, que estan venint. Quiets! A dissimular. El maleït rei! Maleït, lo maleït, oncle nostre. Que és viu, estaria per alguna zona de les costes. Sí, per aquí. I vostè com és que té tants de detalls? Yes. Perquè jo soc... No, era que... Era el carpet, no, contramestre del... Com tornin a haver-hi problemes amb els supervivents, saps qui no serà un supervivent? Jo! Així m'agrada. Tenen habitacions per passar la nit? I tant, tenim moltes habitacions. És possible acompanyar les senyoretes a la seva habitació per descansar? I tant. Em voleu acompanyar? Jo sí, però ella se queda que no te sona. Jo voler fer les paus, Sí, home. pujar i parlar. Sí, sí. Clar que sí, acompanyen, per favor. Mare, quin fart de passejar se fa esta xica. Escolàstic, Sí. faria el favor de pujar al pis A superior. que surto bé. Hem anat... No volia que acabés així. Oh, hem creuat mig món amb tota la nit i tu ens has traït malboig! L'Anita ara és meu. No molt. Però diuen les males llengües que el seu capità va fugir a la Illa Negra. A la Illa Negra? Sí, una illa que està relativament a prop d'aquí i totalment deshabitada. No sé si pescaré molt, perquè fa molt mala hora, però penso pescar la moixarra més bona que va per este món. Calla, bocasses, i mira que és una barqueta. Doncs tens raó. Tu dissimula. Però que he de dissimular més si estic pescant? Hola, senyors. Per a vostè. Per al viatge. Si és un bebè? Ojo, no fa molta olor. Tranquil·la, que dic que no te mossegarà, Que tu i jo podem dir que han fet fortuna. Diuen que manen los homes, però este no és el meu cas. La que mana és Maria, i jo li n'he de fer cas. Si no es dormiré a la palla i tindré que dormir al ras. Passa! Passa! Oh, capità! Amic meu! Hem vingut tots a buscar-te. Miquel Macuto, per a servir-lo. Iep, a veure com això, Macuto. Com Macuto? Sí, home, sí. A mi em diuen Macuto, a la mili me cridaven tots motxilla, però jo realment me dic Miquel Macuto. Ai, nebots estimats! Quant de temps que no us veia! Un burro, vaig ser, un burro. Tindria que haver-los deixat morir els dos. La mare que els va parir. Devien de ser aquells dos que havien a l'altra banda, el que li van donar el peix. Com? Encara tenen la poca vergonya d'estar per aquí?
No hi ha vergonya. És que si pareixien d'allò més amables, jo no sé, és que no sé què està passant, no entenc res. Jo tampoc. Res. Li van regalar el peixet. Regala un bon peix. Sí, però jo per vull saber on està el tresor. Bé, després de salvar-nos la vida, vam estar bevent, vam estar a la mar de contents, ens anem a dormir, i este matí, quan m'he aixecat, ni vells, ni tresor. No. Pobres d'ells. No entendran mai que en esta vida no tots són els diners. Jo aquí tinc tot lo necessari per ser feliç i a fe de Déu que ho soc. La, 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 la.